Hola, benvinguts, bona tarda. Terrassa s'ha convertit aquest dissabte en capital de l'orgull gai. La ciutat ha acollit una festa multitudinària al Parc dels Catalans de caràcter reivindicatiu. Participants i espectadors han pogut aprofitar les activitats preparades per l'ocasió. La jornada també ha servit per visualitzar el col·lectiu de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals de Terrassa. L'alcalde Jordi Ballart, que ha padrinat la festa, ha fet un discurs reivindicatiu i ha reconegut que encara queda camí per normalitzar la diversitat sexual. Ampliem detalls després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dilluns. Ho fem en el següent sumari. Miquel Iceta és el nou primer secretari del PSC. A Terrassa, Iceta ha rebut el suport de 147 persones. Pel que fa a les primàries del PSOE, tot i la victòria de Pedro Sánchez, a Catalunya i Terrassa qui s'ha imposat és Eduardo Medina. Més de 400 corredors han participat aquest dissabte a la primera cursa de l'Orgull Gai de Terrassa. El primer en creuar la línia d'arribada ha estat Mohamed Ben Barca. En dones, Txell Calduc s'ha penjat la medalla d'or. Els Minyons de Terrassa han aixecat un 3 de 9 al cim de la Mola aquest diumenge. Els agarencs s'han convertit en els primers a plantar un castell de 9 pisos a més de 1.000 metres. Terrassa ha celebrat aquest dissabte la festa de l'orgull gai més reivindicativa i multitudinària. Durant més de 8 hores i fins ben entrada la matinada de diumenge, participants i espectadors han tingut l'oportunitat de gaudir amb un ampli ventall d'activitats lúdiques i festives. Terrassa s'ha convertit aquest dissabte en capital de l'orgull gai. La ciutat ha acollit una festa multitudinària al Parc dels Catalans de caràcter reivindicatiu. Des de les 5 de la tarda i fins ben entrada la matinada, participants i espectadors han tingut l'oportunitat de gaudir amb una bateria d'activitats lúdiques i festives. Concursos, tallers infantils i de família, com per exemple el que han realitzat els Minyons per aprendre a fer castells, exhibició de castells per part dels castellers de Terrassa, exposicions, sortejos i concerts han completat una jornada que també ha servit per visualitzar el col·lectiu de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals de Terrassa. M'encantaria arribar a un punt de que Terrassa fos una ciutat gay-friendly, que realment és el que està treballant LGTB des de la seva postura. Jo soc terrassenca, fa 2 anys que no visc aquí, i la veritat que anar-me movent i tal, evidentment Barcelona és un altre món i va per barris, però Terrassa és un lloc on cada dia s'hi pot arribar a viure millor. És la primera vegada que la ciutat de Terrassa es fa un acte com aquest i creiem que és una bona manera de reivindicar els nostres drets i perquè no es perdin, no? Perquè encara hi ha molts problemes dintre la nostra societat respecte a la comunitat LGTB. L'alcalde Jordi Ballart, que ha padrinat la festa, ha fet un discurs reivindicatiu i ha reconegut que encara queda camí per normalitzar la diversitat sexual. Estimant tots i totes, som i hem de ser sempre iguals, vivint, treballant, fent esport, en la cultura, en les entitats, en els mitjans de comunicació, totes i tots, sempre hem de ser iguals. Iguals en drets i en deures, iguals en llibertat i en responsabilitat, iguals en respecte i iguals en dignitat. L'esdeveniment ha comptat amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. Canviant de tema, Miquel Iceta és el nou primer secretari del PSC. A l'espera de ser ratificat en el Congrés del pròxim dia 19, Iceta ha rebut el 85% dels suports després que per primera vegada el PSC ha posat en mans de la militància l'elecció del primer secretari del partit. A Terrassa, Iceta ha rebut el suport de 147 persones, mentre que s'han comptabilitzat 47 vots en blanc i 2 de nuls. Aquest diumenge els militants també han pogut escollir el nou secretari general del PSOE, que finalment serà Pedro Sánchez. Malgrat la victòria de Sánchez a Catalunya i Terrassa, qui s'ha imposat ha estat Eduardo Medina. A la ciutat, Medina ha rebut el suport de 123 persones. Sánchez ha obtingut 50 vots i José Antonio Pérez Tapias 45. L'exprimer secretari del PSC, Pere Navarro, ha acudit a la seu del partit a efectuar el seu vot, el seu dret a vots. Bon dia. Bon dia. I no deixem la informació d'àmbit polític perquè el nou partit polític Podem s'ha constituït en una assemblea general a Terrassa, en un acte públic que ha plegat un bon grapat de persones. La formació no descarta presentar-se a les eleccions municipals del 2015, encara que sigui en coalició amb altres partits de la ciutat. El partit Podemos ha celebrat aquest diumenge una assemblea general. Ho ha fet al centre cívic a Bali Estranger, on han aconseguit reunir unes 200 persones, el que des del cercle es considera tota una demostració de força a la ciutat. Anteriorment ja n'havien fet una, que va servir com a primera presa de contacte amb els militants, i la d'aquest diumenge ha servit per constituir-se de forma legal.
A Terrassa hi ha unes 700 persones que treballen en el cercle i d'aquestes unes 80 treballen en diferents comissions del partit. Preguntats per si presentaran una possible candidatura de cara a les eleccions municipals del 2015, es mostren prudents i no descarten formar una coalició amb d'altres partits polítics a la ciutat. Es uno de los proyectos que estamos barajando, pero siempre tenemos presente que todo este tipo de decisiones tienen que pasar por el método asambleario y será al final la Asamblea General la que decida si el proyecto prospera y presentamos un programa electoral. La postura que de moment tenim és no tancar portes a ningú, estem oberts a dialogar, a parlar, a posar en comú un projecte i si es dona el cas, com ho ha dit el company, ho decidirà l'Assemblea General. Podemos denuncia la poca transparència de les institucions i marquen com a prioritari buscar solucions per qüestions com l'habitatge, la sanitat i l'educació. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa ha graduat 110 nous enginyers. El premi al millor expedient acadèmic de l'àmbit industrial ha anat a parar a Albert Sánchez, mentre que Sergio Baldoví s'ha endut el guardó a millor expedient acadèmic en l'àmbit de les telecomunicacions. El Teatre Principal ha acollit aquest divendres l'acte de graduació dels 110 nous enginyers i enginyeres formats a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa de l'UPC. Del total de graduats, 22 són d'enginyeria elèctrica, 20 d'electrònica i automàtica, 33 de mecànica, 5 de química, 5 de tecnologia i disseny tèxtil, 16 de sistemes audiovisuals i 5 de disseny industrial i desenvolupament del producte. Precisament aquests últims constitueixen la primera promoció de l'escola que es gradua d'aquesta titulació. També s'han graduat 4 estudiants més que han cursat el màster en Enginyeria de Tecnologies de Materials Fibrosos. El premi al millor expedient acadèmic de l'àmbit industrial ha recaigut en Albert Sánchez i Sergio Baldoví s'ha endut el guardó a millor expedient acadèmic en l'àmbit de les telecomunicacions. Baldoví és també el millor expedient de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. El padrí d'aquesta promoció ha estat Martín Azúa, un reconegut dissenyador basc que treballa a Barcelona des de fa 20 anys. Entre els seus projectes més coneguts destaquen les medalles dels Campionats del Món de Natació de Barcelona el 2003 i el disseny de l'exposició 7 per a l'Expo Saragossa 2008. L'acte ha estat presidit pel director de l'escola, Xavier Canyabate, la delegada del rector de la UPC, Diana Cayuela, i el regidor d'Universitats, Juan Antonio Gallardo. Més de 600 piscines i clubs nàutics de Catalunya han pres part de la jornada Mulla't per l'esclerosi múltiple, un esdeveniment que enguany ha arribat a la seva 21a edició. Un any més, el Club Natació Terrassa hi ha col·laborat habilitant un espai a la piscina de 50 metres per acollir nedadors solidaris disposats a col·laborar en aquesta diada impulsada per la Fundació Esclerosi Múltiple. Aquesta és la iniciativa solidària més emblemàtica de la Fundació, que té com a objectiu recaptar fons per una malaltia que afecta en l'actualitat a més de 7.000 persones a Catalunya i 46.000 a tot Espanya i s'ha convertit en la segona causa de discapacitat entre els adults joves. La Fundació ha venut material com ara samarretes, tovalloles o bosses amb la finalitat de recaptar fons per avançar en la investigació de la malaltia. Perquè al final el faran fora de Terrassa. No. He sortit de tota la festa major. Parlem ara d'esports. Recuperem el fil de la primera informació amb la qual obríem aquest informatiu. Estava relacionada, recordin, amb la festa de l'Orgull Gai que es va viure a Terrassa aquest dissabte. Doncs bé, la primera cursa de l'Orgull Gai ha reunit més de 400 corredors. El primer en creuar la línia d'arribada ha estat Mohamed Ben Barca. Pel guanyador ha estat una prova més per preparar-se i per entrenar-se de cara a properes maratons. En dones, Txell Calduc es penjava la medalla d'or en imposar-se a les seves rivals. Més de 400 corredors han participat aquest dissabte a la primera cursa de l'Orgull Gai de Terrassa, una competició popular inèdita i oberta a tots els públics. Tot i ser la seva primera edició, destaca la bona acollida que ha tingut a la ciutat. La prova atlètica ha comptat amb un recorregut d'un total de 5 quilòmetres per l'eix neuràlgic de la ciutat. El punt de partida i el d'arribada ha estat el mateix, el Parc dels Catalans. Des d'allà, els corredors han hagut de pujar la Rambla d'Ègara fins al carrer de Cervantes, on han donat la volta per tornar al punt d'inici. Han fet dues voltes al circuit. El primer en creuar la línia d'arribada ha estat Mohamed Ben Barca, que per ell era una prova més per preparar i fer una bona marca a la marató. Eres atleta profesional, entrenando todo el año. Y hoy corriendo con esta fiesta y con amigos, muy tranquilo y contento mucho.
En dones, Txell Calduc s'ha penjat la medalla d'or en imposar-se a les seves rivals. La manresana també correrà aquest divendres 18 de juliol la cursa nocturna a Terrassa. Bé, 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 molt contenta d'haver pogut participar en aquesta primera cursa a favor de l'orgull gay, de gaudir de l'ambient, de gaudir de Terrassa i gaudir de l'esport. Tots els participants han entrat al sorteig de nombrosos regals. A banda dels primers classificats, també han rebut guardons les millors disfresses i els grups més nombrosos per fomentar la diversió i el bon ambient. I el Club Natació Terrassa s'ha hagut de conformar amb el segon lloc del Campionat d'Espanya Cadet Femení de Waterpolo que s'ha disputat a l'àrea olímpica de la nostra ciutat. En la final va perdre davant el Mediterrani, favorit de la competició. El conjunt agrenc va arribar a la final després de quedar primer del seu grup. El Club Natació Terrassa s'ha proclamat subcampió d'Espanya Cadet Femení de Waterpolo després de perdre aquest diumenge per 8-11 la final contra el Mediterrani disputada a l'àrea olímpica. El conjunt barceloní, vigent campió de Catalunya, ha complert amb els pronòstics però ha hagut de suar de valent per emportar-se el títol. La decisiva actuació de Paula Crespi, autora de 6 dels 11 gols, ha estat clau en el triomf i per aquesta raó ha estat escollida millor jugadora de la competició. Sandra Domena, del Natació, ha estat designada millor portera. El conjunt de Xavi Pérez ha accedit a la final després de quedar primer del seu grup i superar en les semifinals el Club Natació Sabadell. La final ha estat equilibrada en el primer quart, que ha acabat amb empat a 2. Però en el segon temps, el Mediterrani ha aconseguit un parcial de 0-4 en 5 minuts, amb dos gols de Blanca Gosset i dos més d'Alejandra Aznar i Crespi. El descans s'arribava amb 3-6. Anna Roldán i Cristina Cantero, autora de 3 gols cadascuna, han estat les referents en atac del Natació. Les seves dianes han permès somiar amb la remuntada en el tercer quart, quan el seu equip s'ha col·locat a només un gol. Llavors, però, ha aparegut una omnipresent Paula Crespi, que ha acabat sentenciant la final. Han estat superiors, sobretot elles han tingut una jugadora, que és la Paula Crespi, que ha fet el que ha volgut durant tot el partit, ha estat molt superior a les demés. És una de les millors jugadores que hi ha... De la categoria cadet és la millor, de la categoria juvenil segurament és una de les millors i a més participa amb l'absolut. Han treballat molt les noies, li han posat molta il·lusió, s'han buidat en el dia a dia i clar, per elles és dur aquests moments i sobretot després de tenir tanta gent aquí a la piscina que estava... Jo feia anys que no la veia així. El Club Natació Sabadell s'ha penjat la medalla de bronze en batre el Concepción de Madrid per 8-7 en el partit pel tercer i quart lloc. I de l'àrea olímpica de Terrassa a Matadepera, perquè una cinquantena de persones han participat aquest dissabte en la primera jornada Go Trainer, que té previst que tingui continuïtat més endavant. La vessant multidisciplinar de l'esport ha estat el focus central de la trobada, que ha comptat amb les explicacions de 4 ponents qualificats en la matèria. La Masia La Tartana de Matadepera ha acollit aquest dissabte la primera conferència Go Trainer, una jornada multidisciplinar en la vessant esportiva que ha buscat explicar quins són els motius del rendiment i de l'optimització en la gestió de grups. La conferència ha comptat amb 4 ponents de luxe: l'exseleccionador espanyol d'hoquei patins Carlos Feriche, l'aventurer Albert Bosch, el psicòleg Pep Marí i el doctor Jorge Ramírez. Durant la jornada s'ha parlat de la importància d'un plantejament mèdic multidisciplinar en l'esport i també de les necessitats psicològiques en un sector cada cop més competitiu. No ens podem permetre el luxe d'entrenar molt bé, de dedicar molts recursos materials i humans a millorar i després, a l'hora de la veritat, no ser capaços de transmetre en el partit, el dia de la competició, tot allò que hem après durant l'entrenament. Només factors psicològics pots perdre un partit que haguessis pogut guanyar. Això sí que és veritat, no? I ho estem veient al Mundial, per exemple, no? On els partits els ha decidit la psicologia, no tant el joc. Jo penso i sempre he dit que, per exemple, a Barcelona, l'haver tindre una seu olímpica en el seu moment i el tindre molts metges i fisios, entrenadors, etc. vinculats amb l'esport, crec que aquí se li dona una importància bona. Però el que volem és extendre'l, no? I que això cada cop tingui més auge a tot arreu. Una cinquantena de persones han participat en aquesta primera jornada Go Trainer, que té previst que tingui continuïtat més endavant. I tenia d'estar.
I continuen els canvis al Club Deportiu Terrassa Hockey. Si fa unes setmanes parlàvem que entrava una nova junta directiva, amb Marià Lara agafant el relleu de Santi Setanac a la presidència de l'entitat, ara les novetats arriben a les banquetes. Marc Barrachina no continuarà al capdavant del primer equip masculí, tot haver recuperat aquesta temporada la categoria a la divisió d'honor A. Barrachina ha estat l'entrenador dels últims 5 anys. El club de les Pedritxes no ho ha fet oficial encara, però el tècnic ho ha comunicat en el seu compte de Twitter. Pendent de saber qui serà ara el seu substitut, sí que està clar que Alejandro Ayabarrena seguirà dirigint el primer equip femení, ara a la primera divisió, amb l'objectiu de recuperar la categoria el més aviat possible. L'acord era un fet des de feia setmanes, però faltava fer-lo oficial. Estem parlant de Joan Peñarroya. Continuarà al capdavant del Morabanc Andorra les properes dues temporades. El tècnic agrenc, sortit de les files de l'Esfèric, ha segellat la seva continuïtat en una temporada per emmarcar que ha culminat amb l'ascens a l'ACB, considerada la millor lliga d'Europa. Peñarroya va arribar fa 4 temporades al conjunt andorrà, quan militava a l'Alep Plata. En 2 anys el va portar a l'Alep Or i 2 anys després l'ha conduït a la màxima categoria estatal. El terrassenc, però, demana màxima prudència en aquesta nova aventura del seu equip. Arribem amb tota la prudència del món, com hem fet sempre, però també com hem fet sempre sense renunciar absolutament a res, i amb tota l'energia i totes les ganes de competir amb tothom, i després pues, veurem aviam què passa. Però el nostre ADN no canviarà per estar a la CB o per estar a qualsevol altre lloc. Els Minyons de Terrassa han tornat a fer història. Després de l'actuació de la Mòmia de Montserrat de fa uns dies, aquest diumenge han aconseguit aixecar un 3 de 9 al cim de la Mola. La Colla Malva s'ha convertit en la primera a plantar un castell de 9 pisos a més de 1.000 metres d'altura. La del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt es tracta d'una actuació especial per celebrar el 35è aniversari de la Colla Castellera. Aquestes imatges que podeu veure estan captades a través d'un dron, d'un dispositiu aeri teledirigit. Aquests són els Minyons de Terrassa instants abans de coronar la Mola. Els Malves han fet història aquest diumenge a un cim de 1.104 metres d'altura i d'aquesta manera els agarencs s'han convertit en els primers a plantar un castell de 9 pisos a més de 1.000 metres. La del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt es tracta d'una actuació especial per celebrar el 35è aniversari de la colla. Els Malves han descarregat per començar la jornada castellera un pilar de 4. Tot i que es temia per no arrossegar prou gent com per aixecar grans castells, finalment han estat centenars els Minyons que s'han aplegat dalt del cim. Han seguit l'actuació amb un 2 de 8 en folre i a la tercera ronda ha arribat al plat fort de la jornada, el 3 de 9 en folre. Un castell que s'ha descarregat amb força solidesa, tot i les dificultats. La Colla Malva ha plantat també un 5 de 8, un vano de 6 i 5 pilars de 4 per tancar la jornada. El Centre Cultural Terrassa ha estat l'escenari aquest divendres i dissabte a la tarda de la representació de l'obra de teatre Políticament Incorrecte de Ray Coni, sota l'adaptació de Paco Mir, José Luis Martín i Jordi Galcerán, i dirigida per Jordi Dueso. La representació de l'obra ha estat organitzada per la Fundació Manuel Lao, va anar a càrrec del grup multidisciplinar que formen els treballadors i treballadores de Cirsa i Norti, juntament amb membres de FUPAR amb diversitat funcional. Els beneficis obtinguts amb aquesta obra teatral aniran destinats al projecte d'alimentació infantil de Creu Roja a Terrassa. Segons aquesta entitat, a la nostra ciutat hi ha 2.500 persones que depenen de la Creu Roja per poder cobrir la necessitat bàsica de menjar.
I amb aquestes imatges del políticament incorrecte tanquem edició. Fins aquí les notícies a Canal Terrassa Vallès. Poden seguir l'actualitat també a través de la ràdio, la 95.2 Ràdio, també per internet al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.